Ha passat algun temps des que la Laura, la protagonista de Les princeses també es tiren pets, va descobrir aquest llibre. Amagarà altres secrets més enllà de les flatulències reials? Ara que ja el llegeix tota sola, la Laura vol saber allò que ningú ha explicat mai. Per què els dolents dels contes són així? Es trobaran bruixes perverses i gegants ressentits, però les princeses es tiren pets, són valentes i no es conformen amb els contes de fades. Les princeses, com la Laura, llegeixen i estan decidides a saber la veritat. T'atreveixes a descobrir-la amb ella?